la Facultat de Ciències Socials, dins del mes de la igualtat, que sabeu que s'està celebrant, hem organitzat per avui una activitat que es diu la classe d'esgrima subvertint desigualtats de gènere. Es tracta, com ara veureu, d'una exhibició d'esgrima inclusiva i un taller pràctic i participatiu per a persones amb diversitat funcional o sense diversitat. El taller serà dirigit per la mestra de la Rovera Sala d'Armes, Laura Pérez, que està al meu costat. Laura té 18 anys d'experiència en l'esgrima, és campiona d'Espanya d'esgrima històrica i té medalles en totes les modalitats d'esgrima a nivell nacional i autonòmic. És especialista en esgrima escènica i esgrima adaptada. L'esdeveniment constarà de dues parts. Primer farem una exposició, faran elles una exposició a càrrec de les alumnes de la Rovera, que les teniu a totes, i un taller participatiu on podreu experimentar l'esport de l'esgrima kibuiga. Tenim a l'alumnat, que són Maricruz, Salva, Emmanuel, Constant, Desiré i Eleazar. L'esgrima és l'únic esport olímpic d'origen espanyol i des del Club de la Rovera s'està treballant per fomentar la inclusió, el respecte a la diversitat i el treball en equip a través d'aquest esport. És un esport en el que es potencia sobretot la concentració, la velocitat, l'equilibri i la coordinació. En el pla físic, la seva pràctica incrementa la rapidesa, la destresa i la força, i en el pla intel·lectual s'eduquen les qualitats psíquiques més importants: la voluntat, l'autocontrol, la iniciativa, la seguretat, la intel·ligència i la formació d'hàbits i qualitats necessàries en la vida diària de les persones. Per això, ara passem la veu a les professionals, que són les que realment van a explicar-nos tot això, i convidar-vos a participar activament. Moltes gràcies. Anem a començar en una classe d'esgrima inclusiva. Anem a fer una classe normal en els meus alumnes, per una banda, que serà només per a veure, i després la meva companya Maria Hernández va donar una activitat d'esgrima pràctica per a qui se vulgui animar, i després, quan ja hagin après els moviments i les tècniques, podran tirar en la meva companya Esther Estela i en el meu company Víctor Lillo.
Entonces ahora actuaríamos en guardia y sus adelantos. Alto. Uno, guardia y sus Ahora. ¡Mira! ¡Hostia! ¡Te he pillado! ¡Cambio de parejas! Junta las manos juntadas conmigo. No vale, tramposo. Las pies fijas, los desplazamientos son con la cadera, ¿vale? Y hacia atrás, para que Laura, ¿qué estáis haciendo? Estamos haciendo reflejos, coordinación manual, ¿vale? Son reflejos para adquirir velocidad en las manos y precisión. Y nos estamos riendo. Vale, cambio de parejas. Abajo. Arriba. Muy bien, venga, otra vez. Yo jugaba, ¿vale? No mucho. 2, 3, 4. primero estirar el brazo, luego lanzaré el cuerpo haciendo fuerza con esta pierna, mirad, ahí. Vale. Seguimos, un poquito más. Guardia. 2 hacia atrás. Hacia adelante. Hacia atrás. 2 hacia adelante. Y fondo. Vale. Lo que tengo que hacer es sacar el brazo de aquí. Entonces, ella tiene que hacer evitar mi tocado. Aquí yo le palmeo, ella se va. Ahora me lo perdón, que me ha avanzado. Ahí, con agresividad. ¿Vale? Ay, bueno. La riñonera, sí, está no, está la riñonera adentro, Ahí. Vale. Lo que pasa es que ahí tengo el móvil y todo. Ahora quiero que hagas un ataque. Ahora vas a hacer el ataque. ¿Cómo va a ser el ataque? El ataque va a ser. Yo te diré, yo soltaré, ¿vale? Y ahora, 1, y yo iré a buscar, y 2, ¿vale? ¿Te acuerdas? La cinta. ¿Sí? ¿Recuerdas cinta? Cuando yo te haga así, me haces la cinta. Le metan un tortazo. Sí, ahí tienen el miedo. Yo lo tengo. Muy bien. Vale, ahora lo quiero más rápido, ¿sí? Perfecto. Esa punta. Ahora te voy a hacer así. Vas a poner
El poli podeu fer xantatge. Vale. Cuidado, no se claveu de regla nada, eh? Dame fuerte. Ahí, dale. Dale. ¿Cuál que dale? Dale, dale. ¿Vale? Mira la vela. Que tot és de la, no?